Avui parlarem de paraules que accepten dos gèneres, és a dir, masculí i femení, però que volen dir coses diferents. Per exemple, has dubtat mai sobre si es diu el llum o la llum? Les dues formes són correctes, simplement canvia el significat. El problema és que moltes vegades no coneixem la diferència. Doncs bé, avui veurem una llista de 7 casos, com el del llum i la llum, amb exemples, i aprendràs a diferenciar-los per escriure'ls correctament. Som-hi! Vinga, comencem pel de l'exemple, que és un dels errors més habituals en català. El llum o la llum? El llum fa referència al dispositiu lluminós, l'aparell que fa llum. La llum, en femení, és la claror, la forma d'energia. Així, direm apaga el llum, l'aparell, però aquest menjador té molta llum, és a dir, que hi entra molta claror. El fi o la fi. El fi en masculí és sinònim d'objectiu, propòsit. La fi, en canvi, en femení, vol dir acabament. Per tant, direm el fi d'aquest projecte és ajudar els nouvinguts, però no és la fi del món. El son o la son. La paraula son és masculina, el son, quan fa referència a la dormida, a l'estat fisiològic. Té un son lleuger, o em costa agafar el son a les nits. Quan és femení? La son. Quan parlem de les ganes de dormir, avui tinc molta son. Per cert, recorda que com a monosíl·lab no porta accent, però quan escrivim son del verb ser, llavors sí que porta accent diacrític. Deixa'm fer una petita pausa abans de continuar amb els 4 mots següents. Si t'agrada aquest tipus de contingut, aquí baix tens el botó de subscripció i la campaneta per no perdre't cap vídeo dels que publico cada setmana. Ja ho has fet? Doncs vinga, seguim. El terra o la terra. La quarta paraula és terra. El terra fa referència al paviment, per exemple, el terra llisca. I la terra en femení s'utilitza en tots els altres sentits, tant quan parlem del material, conrear la terra, com del planeta Terra o d'un país, entre d'altres. El vessant o la vessant. Quan parlem del terme geogràfic, de la part que uneix la base amb el cim d'una muntanya, hem de dir el vessant en masculí. En canvi, si fem servir la paraula vessant en sentit figurat com a sinònim de punt de vista, aspecte o faceta, llavors pot ser femení o masculí. Per exemple, analitzem el problema des d'un altre vessant o des d'una altra vessant. Les dues opcions són correctes. Un altre cas en què pot ser femení o masculí és quan fem servir vessant com a sinònim d'aiguavés, és a dir, el declivi d'un terreny o d'una teulada per on corren les aigües de la pluja. El pols o la pols. El pols és un mot masculí quan es refereix al batec. Se li ha accelerat el pols. Però diem la pols quan parlem de les partícules minúscules de diferents matèries. Per exemple, et toca netejar la pols dels mobles. I per acabar, l'última paraula, un editorial o una editorial. Una editorial en femení no sol crear dubtes. És l'empresa que es dedica a publicar llibres. Els dubtes venen amb un editorial en masculí, que és un article d'opinió que normalment apareix a la segona pàgina d'un diari on el director expressa el seu parer. Per tant, quan parlem d'aquest tipus de text, hem de fer servir el masculí. Bé, fins aquí el llistat de paraules que accepten dos gèneres, però que tenen significats diferents. Què t'ha paregut el vídeo d'avui? Quina paraula t'ha sorprès més? Segurament algunes ja les sabies, però d'altres sempre ens fan dubtar i m'incloc. Si t'ha paregut interessant, comparteix-lo i ajuda'm a fomentar l'ús del català correcte. Gràcies i ens veiem al pròxim vídeo.